Una passejada pel Cadí, el Comabona i la Costa Cabirolera. Deixem el cotxe a l'àrea recreativa de Fontterrers, a Gósol. Per allargar l'excursió, passarem per la Font de la Roca, el Colell i el Coll de les Bessotes. Des de Fontterrers seguim el camí dels Gasolans, que marxa en direcció nord, que travessa habitualment el sec torrent de la Coma de Caners, des d'on seguim a l'esquerra per pujar al Collell. Som al cap de la Portella, on tenim bones vistes cap al Cadinell. La Font de la Roca, on encara trobem bastanta aigua. Des de les Bessotes seguim pel Corriol Fresat, que marxa al nord, i que en pujada progressiva travessa el Prat dels Teixoners, el Prat Socarrats, fins a arribar al Prat Llong. Nosaltres anirem seguint el PRC 124, que ens porta al peu de la Serra Pedregosa. Al final de la Serra Pedregosa arribem a un pas entre les roques, que és el Clot Palomar. Passem a l'altre cantó. El vent aquí és molt fort. Veiem la inconfusible silueta del Costa Cabirolera, o també anomenada Roca Punxenta. Aquest serà el nostre últim objectiu d'avui. Sota nostra tenim la Coma dels Cortils. Seguim el sender ben trepitjat i visible, gaudint de l'entorn. Seguim recte a través del Prat del Clot Palomar. Anem trobant cada certs metres unes grans fites. Les anem seguint, la seva trajectòria, i acabem arribant al GR, que seguirem un tros per caminar còmodament al nostre primer destí, cada vegada més a prop, el Comabona.
Arribem al cim del Comabona, de 2.550 metres, on trobem el geodèsic força malmès. Les vistes de la Cerdanya són indescriptibles. Deixem el Comabona pel mateix camí de la Carena per on hem arribat. Anem seguint un GR fins a arribar al pas dels Gasolans. Pel camí anem trobant numerosos ramats de cabirols. Anem seguint les fites per dirigir-nos al pas dels Gasolans, important camí que uneix el Berguedà amb la Cerdanya, que ens portaria al refugi de Prat d'Aguiló. Ara seguim el GR, per no caminar per la Carena, més cansat de pujar i baixar. Per aquest sender ens relaxem i caminem còmodament. Som al Cortal dels Cortils, una barraca que ens pot servir de xapluc en cas de mal temps. Al fons, la Serra Pedregosa. Seguim una estona al GR, amb forta pendent. Deixem el GR, la ruta habitual per pujar a la Costa Cabirolera. Nosaltres ens dirigim camp a través a buscar la Carena, que ens portarà directes fins al cim. I per nosaltres comença la diversió, grimpada fins al cim. Arribem directes a la Costa Cabirolera, o Roca Punxenta, de 2.605 metres. La Costa Cabirolera és el cim més alt del Berguedà i de tota la província de Barcelona.
Baixarem per la cara oposada d'on hem pujat, per la ruta habitual cap al pas del Cabirol, on trobarem el GR. Baixem per una inestable pedrera o tartera fins al fons, on deixarem el GR i continuarem el descens amb alguna ziga-zaga, pels senders, per una petita canal arbrosa fins a la vall, on girarem a la dreta per continuar pel torrent dels Cortils. I només ens queda desfer el camí que hem fet de pujada fins a Fontarrés. Total són 22 quilòmetres, 1.727 metres de desnivell positiu i 8 hores.